Nosaltres som les absentes, som del Solsonès i de Cardona. I estem molt contents de venir a tocar el Vivera Rock. Estem al mateix carrer, el nostre estil és un variat de versions de cançons catalanes amb ganes de fer festa i tirant sempre entre el folk, l'ska i el rock. I el punk. I el punk. Que divertit el que escric quan estic avorrit per exemple el teu cos un jersei de teixir el barrer blanc de sol el teu cos de punt per exemple el teu llit per un parell ja sol amb el teu companyia. Bueno, aquesta, la història aquesta del Vivera Rock és molt ben parida. Ja a Can Joal ja hem vingut a tocar tres vegades i sempre hem tingut molt bon rotllo amb la gent d'aquí. I aquesta idea ja fa dos o tres anys que la feu, em sembla, i realment, bueno, jo he anat venint algun altre any també a treure el cap i la cosa va creixent i és molt bé. Crec que està molt bé perquè per aquesta zona i per totes les zones hi ha molts artistes. El problema està en que no és... És com difícil que es trobin entre ells i crec que aquesta és una bona ocasió perquè vinguin a trobar-se, a conèixer gent nova i anar fent feina. I això és fantàstic, el món és el ràstic. Ja no tinc tot el que fugir. La gent no tinc molta, ni que sigui una estona. Aquí no hi ha tot. Suposo que un tour mundial vol tenir molts mons, nosaltres voltem moltes comarques i estem ara tot aquest agost i aquest setembre a fondo fent concerts, moltes festes majors, això, i ens podeu venir a veure allà on vulgueu.